estem implantant el 5è contenidor de la fracció orgànica, que es va parar durant el que és abans de la pandèmia. Teníem pensat, més o menys, en març vam iniciar la campanya, però vam tindre que parar perquè, degut a la pandèmia, hem tingut que paralitzar la mateixa campanya durant aquests mesos i ara l'hem tornat a arrencar. La fracció orgànica, de moment, tenim dues línies de treball. Per una part, el que seria els usuaris que de manera voluntària estan apuntant-se ací al departament i que venen, arrepleguen el que seria, es donem una sèrie de materials que són una cistelleta, unes bosses que ara després vos ensenyarem, i el fullet que parla de reciclatge senzill, d'una manera molt clara ens especifica què és el que pot anar a cada un dels contenidors. En aquest cas tenim així tot el que és la fracció orgànica, que la fracció orgànica realment és tot el que seria un menjar, a la qual cosa afegiríem també el paper de cuina i furgadents o palos de gelats i estamps de suro. Més o menys això és el que seria aquesta fracció orgànica. Clar, quan ve la gent ací al departament a apuntar-se i on es donem la clau dels contenidors, que recordeu que aquests contenidors estan tancats al públic en general i sols aquells que tenen clau poden accedir als mateixos. Per què fem això? Perquè necessitem que la fracció orgànica siga pura, estiga neta d'altres impropis. I per això també donem unes bosses compostables, perquè aquesta matèria orgànica que generem nosaltres a casa la posem en aquestes bosses que a la volta també es poden desfer, es composten i es desfan. I és superimportant que la gent seguisca aquestes instruccions, perquè si posem plàstic ja este compost no podrien transformar aquesta matèria orgànica en compost. Tinguem en compte que també d'esta manera estem llevant matèria a lo que és la fracció resto, perquè fins ara molta gent en la fracció resto el que feia era posar l'orgànica, perquè els plàstics i els envasos es posaven en el groc, el paper i cartró en el blau i en el verd posàvem el vidre. Per tant, d'aquesta manera estem impedint que els abocadors es saturen de material, perquè aquesta matèria orgànica ara ja no anirà als abocadors perquè s'enterren, sinó que aquesta matèria orgànica la transformarem en les plantes corresponents en compost industrial, que després l'utilitzarem per l'agricultura o per el que faci falta. Per tant, és una acció molt important en el que tots guanyem. Guanya el medi, guanyen els abocadors i guanyem els ciutadans. Aquesta seria una línia de treball. I l'altra línia de treball són els grans productors, els que considerem grans productors, que serien hospitals, col·legis, alguns restaurants, els mercats, centres de majors, residències de majors. Tots aquests el que farem és arreplegar-los nosaltres la matèria orgànica i directament se l'endurem. I per això es consideren grans productors, perquè van a ser capaços de generar una quantitat molt important. Imagineu-se, per exemple, un mercat, com seria, per exemple, el mercat de Sant Roc, que tenen, crec que 63 mercolins, clar, i allí quasi tot del que generen és matèria orgànica. Aleshores ho arrepleguem i ho transformem, i aquesta matèria va directa a transformar-se en el que és el compostador. De moment tenim més de 100 usuaris ja apuntats, i clar, això és un projecte a llarg termini. Evidentment nosaltres voldríem que n'hi hagués molt més, però val la pena que siguin poquets i bo, i a poc la gent vagi conscienciant-se, vagi veient els contenidors als carrers, vagi sabent, perquè molta gent es pensa que això va ser complicat i que és molt fàcil.
al final pràcticament el que tu estàs tirant ara en el resto vas a tirar-ho ara en l'orgànica. Però, per exemple, si jo tenia algo de rabos calcetins, per exemple, que anava a tirar, aquests calcetins es tiraré al resto, perquè no vaig a tirar-los al reciclatge de roba perquè estan gastats i estan ja desfets. Però l'orgànica la vaig a tirar en l'orgànica, per tant ara el que disminuiré i tardaré molt en omplir va ser el resto, que a més no va molestar perquè no va fer olor ni va a fer res. Aquests són els materials que entreguem junt amb la clau a la gent que ve a apuntar-se a lo que és la fracció orgànica. És una cistelleta i aquests 2 paquets de bolses compostables, perquè d'aquesta manera estem facilitant-los ja les primeres vegades que van a separar el que és aquesta fracció orgànica. Una altra de les coses que estem fent respecte al tema de residus és una campanya que hem encetat el Departament de Transició Ecològica junt amb el de Participació Ciutadana en el que serien pressupostos participatius, en el que és la campanya d'un Alcoi més net. I hem aprofitat perquè hem tingut problemes en el tema dels guants i de les mascaretes, que la gent d'una manera mal feta tira a voltes on no deu aquests guants i mascaretes. Hem aprofitat aquesta campanya per a conscienciar i per a ensenyar a la gent que tant els guants com les mascaretes deuen d'anar al contenedor resto i de ninguna manera ho hem de tirar al carrer, sinó que sempre ho hem de tirar o a les papeleres o en el cas de casa al contenedor restos, o si estem pel carrer també podem passar per un contenedor gris i tirar-ho allà. Perquè, com sabeu, aquests contenedors, aquest resto va enterrat als abocadors i d'aquesta manera no pot ser un nucli d'infecció o un vector d'infecció respecte al Covid-19.